Jo. Estem aquí a l'institut, Fontaner. Sí. Vosaltres, amb tu i tots plegats, són de la mateixa classe o sou diferents? De la mateixa classe. Molt bé. Nosaltres venim aquí a capçar la idea, el pols dels ciutadans de Figueres sobre el trasllat de l'estació del tren convencional, que diuen, al costat de l'AVE Vilafant. La teva opinió, quina és? Trobes bé? Malament? Jo, bueno, no ho trobo ni bé ni malament. Cada persona, hi ha molta gent que tampoc va amb tren o amb AVE. Normalment també hi ha gent que agafa el cotxe, però sí que és veritat que l'AVE va bastant malament i bastant amb retras. No, l'AVE no, el Rodalies va amb retras. Ah, sí? Bueno, els dos, també l'AVE també, no? Però el Rodalies està malament a tot Catalunya, perquè cada 2 per 3 estan fent obres o et diuen una hora i arriba una hora qualsevol i no pots programar què vols fer perquè al final sempre tens aquesta por i aquesta pregunta de si el tren arribarà a l'hora o no per tu arribar puntual. Tu, si creus que això ho han de decidir els polítics o han de consultar amb la gent de la ciutat o els usuaris del tren? Home, haurien de consultar, perquè tampoc és cosa seva, saps? És cosa de tothom. Molt bé, moltes gràcies.